Benvingudes i benvinguts a Tangramela, un espai-temps de recomanacions de literatura infantil i juvenil en format àlbum il·lustrat i llibre il·lustrat que podeu trobar a la xarxa de biblioteques de Menorca. Llibres que per les seves ales i llavors es transformen a l'instant en literatura per persones lectores de 0 a 1.500 anys. Avui us volem recomanar el fantàstic àlbum il·lustrat Si vols veure una balena, de la Julie Fogliano i l'Erin E. Stitt, editat en català per Andana Editorial. Si vols veure una balena, necessitaràs una finestra i un oceà, i temps per esperar, i temps per observar, i temps per preguntar-te: és això una balena? I temps per descobrir que no, que només és un ocell. Si vols veure una balena, necessitaràs una cadira no gaire còmoda i una manta poc acollidora, perquè els ulls endormiscats no són bons per descobrir balenes i les balenes no acostumen a esperar a ser vistes. Així comença aquesta història sobre l'art de confiar i esperar, sobre la consciència de descobrir on posem la nostra mirada i sobre els petits detalls del viure. Si vols veure una balena, ens diuen les autores, hauràs d'ignorar les roses, els pelícans, els núvols o aquell vaixell pirata que navega per allà, perquè això no serà, o potser sí, de gran ajuda si vols veure una balena. Si vols veure aquest animal marí tan espectacular, potser caldrà esperar i esperar. Històries suaus i delicades són les que ens regala sempre la il·lustradora Erin E. Stitt. No podem acabar aquest Tangramela d'avui sense recomanar-vos també més llibres fantàstics d'aquesta autora. Un dia diferent per al senyor Amos McGee, una història sobre l'amistat i l'art d'acompanyar, ara ja en català, que omple de tendresa les lectures compartides amb els infants, considerat un dels millors àlbums il·lustrats de 2010. O el llibre El pescador d'ampolles, una altra història de l'Erin i en Michel Cuevas, que també ens convida a esperar i a mirar a la mà, com en la història que us hem presentat avui, però aquesta vegada per descobrir missatges misteriosos dins d'ampolles. Tots aquests tresors literaris i molts més podeu trobar a la xarxa de biblioteques de Menorca.